A Vallà Riome trobaràs tota la moda actual. I ara, fes les teues compres també per la nostra web. Troba tots els articles de forma fàcil i t'ho portem a casa. El Ministeri d'Educació proposa prohibir el mòbil a primària i a l'ESO durant tot l'horari lectiu, incloent el pati i el menjador. En el cas de secundària, planteja el seu ús només per projectes educatius. La ministra, Pilar Alegria, vol buscar un consens amb totes les autonomies per donar una resposta conjunta. La propuesta que queremos trasladar es que en educación primaria no se utilice el teléfono móvil en horario lectivo. No se usará el teléfono móvil en horario lectivo. Y en educación secundaria solo se utilizará el teléfono móvil en clase presencial cuando así lo establezca el profesor porque su proyecto pedagógico lo requiera. Un pas més enllà per acabar amb l'ús abusiu que es fa dels mòbils a l'aula, però que en pensen els principals afectats. Pau, Isel i Roma són alumnes de l'Institut de Roquetes que admeten usar el mòbil unes 3 hores cada dia, però veuen amb molts ulls no fer-ho als centres educatius. Es troba que està bé prohibir-ho perquè se fa un ús molt elevat del mòbil. Centrar-te més a l'hora dels estudis, escoltar més a classe i pensar més en un futur. És una bona manera de fer que els adolescents d'avui en dia se despeguen una mica del mòbil i se centren més en els estudis. No parlem que ara cada vegada, el que han dit abans, estem al pati i estem parlant en lo del costat, en lo mòbil. Llavors trobo que seria una bona mesura. Jo crec que és bona opció perquè, com han dit els meus companys, també depenem bastant dels mòbils a la nostra edat. Però, no sé, a lo millor, per exemple, tindre'l a l'hora del pati, pues, el nostre temps lliure, pues, també estaria bé. Des de la direcció del centre també donen suport a la mesura. De fet, l'Institut Roquetes, l'ús del mòbil ja està restringit. No, jo crec que és una mesura que és bastant lògica, però que no se'n va molt del que ja fem al centre. Els alumnes poden portar el mòbil, però no el poden utilitzar a classe, a no ser que sigui dins d'un projecte educatiu. En el cas de la primària, escoles com l'Assumpció de Deltebre no l'utilitzen, només fan servir tauletes i ordinadors, però defensen un ús controlat de totes les noves tecnologies. L'ús del mòbil, però i tots els aparells digitals, a les escoles i als centres educatius, sobretot instituts, doncs ha d'estar controlat i ha d'haver un ús bastant reduït. Només s'ha d'utilitzar, doncs, per a recollir o per a buscar informació, per a certes activitats. La resta del moment que estàs en un centre educatiu no el necessites. A Catalunya, una quarta part de les escoles i instituts ja no deixen fer servir el mòbil.